gent del canal, que sé que sou fans dels peus de porc, doncs aquí us deixo 5 dels millors peus de porc que he provat jo per Catalunya. No vol dir que siguin els millors, però són 5 dels que més m'han flipat, així que aquí els teniu. Som-hi, anem amb aquest peu de porc guisadet. Això és mitja ració, per tant és mig peu de porc. Molt tendret, tu, molt tendret. Això es desfà només de mirar-lo. Està bo, de veritat, està molt tendret. Salsa és potenteta de sabor. Tu agafes una mica d'aquest peu de porc, tendre, meloset, que pràcticament es desfà, i el barreges amb unes patates d'aquestes tipus palla, i tens aquesta combinació màgica de cruixent i de tendresa, de melositat. Una bogeria. Moriré. Avui ens farem mal, tio. Mira! M'has fet una torrada, cabron! Ja, jo què sé, tio, per sucar-ho. Mira, Àlex, grava el bullir, tio. Mira, perquè a mi em flipa quan aporten les coses i segueixen bullint aquí. No sé si es veu des d'aquí. Les cassoles de fang no aguanten molt la Joder, però em flipa, tio. Quan bull aquí dintre, és una cosa d'aquella, sí, buah. Escolta, anem a catar això, tio. Això perquè... Un peu de porc, què ha de tenir? Perquè hi ha molt rotllo amb el tema del peu de porc, també. S'ha de ser, no?, super gelatinós, s'ha d'enganxar els gavis... Però estan bons, eh? Es desfà, tio, aquest no. Són bones, m'anaven molt les mongetes. Què en penses? Ui. Esteu un pèl crues, potser? Bueno, mira, doncs jo t'anava a dir que mos la mongeta, És fotuda la mongeta de fer, eh? paquem, bueno, no el paquem, cadascú se menja com vulgui, això com els veganos, però el llegum ja a vegades hi ha tendència a sobrecoure-la i després acaba molt trinxadota. En canvi aquesta, tu dius, hòstia, està un pèl crua, pot ser que per tu et sembli cru, a mi m'ha semblat que té aquest punt com una mica al dente, podríem dir, sense que sigui dente, però a mi, personalment, jo el prefereixo així, que no més fet. Atenció, els peus de porc. Bueno, és un peu de porc per la meitat, però Déu-n'hi-do, quantitat. Escarxofeta a la brasa, mongeta, patata, hòstia, mira. Detallet. Uns alls també, escalivats a la brasa. Buah! Jo recordo que un plat com aquest, amb el porró, el pa i el cafè són 11,50 €. Això dines, pràcticament. I un detall, ens han portat l'allioli. I ens ha dit que els peus els fan amb una picada d'alli julivert i es veu... Hòstia! A mi els peus de porc és un plat que m'agrada molt i fer-los a la brasa té el seu què. És a dir, fer-los bé a la brasa, perquè al final han de quedar melosos, que els puguis menjar bé, no quedin massa secs, però també a mi m'agrada que quedin aquest punt cruixent, perquè m'agrada molt rostar, agafar els ossets, mira. Atraient tota aquesta part que queda més torradeta i que és, no sé, és com una barreja guai entre aquest punt més cruixent i el punt més melós del peu de porc. I això anar trobant ossets i anar rostant, és com una lluita entre tu i el peu de porc. Anar a poc. Aquí les mongetes els queden així, sueltes. S'ha passat per la paella, hi ha algunes que estan una mica més torrades. Estan molt bones. La carxofa. Jo quan veig carxofa ja em roben el cor. Com la de la carxofa. M'encanta. Ara me la jugaré. Hauries de provar després us partir un tros de peu, no? Feu primer això, no? Però un tros petit, eh? Bueno, una d'aquestes meitats. Ja sortirem d'aquí. Oita, quan l'agafes i ja... I es desmunta ja. Això, oita. El peu el cous tu? Sí, això el coc jo. També, eh? Això el coc jo, però amb olla normal. L'olla a pressió. No, l'olla a pressió no la volem per res. Olla normal i vinga. Herbes, llaurer, àpid, cebes, un parell d'això d'alls només xafats sense pelar i que vagi fent. Què és el que més t'agrada, tu, el que fas? Home, jo el cap i pota m'encanta. I els peus de porc. Peu de porc, si no em menjo el dematí, menjo el migdia. Cada dia? Sí, això. Peu de porc cada dia va... Això és com els iogurts. Com els iogurts que van bé per la... Per la digestió. Ja ho sabeu, eh? Peu de porc, bueno, mig. Bueno, una meitat. Una meitat de peu de porc cada dia. Si no és el dematí, que no et va, que no tens temps o ganes d'escurar, o al migdia. L'estona que estàs més relaxat. Perquè el peu de porc vol que estiguis tranquil. Això no és com menjar una hamburguesa, que talles i vas fotent a tot gas. Això, està relaxat. Estàs relaxat, els ossets, deixar els ossos com si fossin esbarosquis. Fer un collaret, no? Un collaret, i passes un fil, i el dia de Sant Jordi li regales a la jefa. Bueno, això, cadascú pot dir el que vulgui. Que és una refadada tot.
Bonus track, tu. He entrat un moment a la cuina. A veure, pito i surto amb un mig peu de porc i unes llenties. Una combinació guai, no ho havia menjat mai, així peu de porc amb llenties al costat. Molt bones. I el peu, hòstia, aquest peu de Swarovski de pitos es desfà. Mira. Quina bogeria. Hòstia, gelatina pura. Una cosa que sí que reivindico dels peus de porc és que jo prefereixo que estiguin molt fets pel tema de que, com que s'ha de treure els ossets i a mi m'agrada això d'anar-los retxupant, doncs és més senzill de que la carn surti de l'os. Però aquests estan molt i molt bons. Super tendres, tu. Hòstia, quina passada, eh? Això de menjar peus de porc amb llenties, això segur que algun nutricionista ens ho recomana. Els peus de porc a la brasa. Volem provar alguna coseta de brasa, tu. Mola perquè li han fotut tota la picada per sobre. Té un punt decoratiu i a part també té aquest punt cruixent i, no sé si us fixeu, però estan com molt marcats per dalt, com més planxadets, que quedin més cruixents. I a mi quan hi ha peu de porc m'agrada que una banda estigui super cruixent la pell, aprofitant aquest col·lagen que té el porc, que el peu l'hem cuit, l'hem bullit i que per tant després ens permet fer aquest marcat més cruixent sense que perdi la tendresa i allò de que se t'enganxin els morros. Que ens deia el Miguelón, que se te pega el hocico. O sea, que te quedan pegando los hocicos. El hocico, eso que decías tu. Como lo digo yo. Pues això, que se lo pega el hocico. Ja molt ben cuit, molt tendre. Us haig de dir que amb el tema de l'horari m'han guanyat, però si amb el tema del halat, jo estic disfrutant. Si ho sentiu, un crec, però tenim tota la part tendra del col·lagen i de la carn, aquesta part més cruixenteta, la picada, i sobretot l'all julivert que li dona aquest gust característic sense ser invasiu, sense ser un all d'aquell que dius, hòstia, quin all que el portaré arrossegat tota la tarda. Hòstia, molt fins, molt delicats, molt bons. Confesso que el tema porc, a mi el porc m'agrada molt, però hi ha parts del porc com el peu o la tripa, de vegades em costen per un tema de que, no sé si tocineja una mica, podríem dir. Aquests, en canvi, són delicats, són suaus, són subtils, estan molt ben cuits i l'acabat el trobo molt encertat. Una mica de refregit, d'all refreginet, botat per sobre, perquè d'aquesta manera també té aquest punt cruixent i d'all fregit també. Ei, ens deixem la millor part de quan mengem peu de porc. Aquests ossets. Doncs aquest és el peu de porc farcit. Com ja m'imaginaves, un peu de porc que no té feina, l'han desossat, l'han farcit de foie i ceps, o sigui, avui anem gourmet a tope, a full. I l'acompanyen, jo diria, ara me la jugo, que és una crema de castanya i aquestes chips d'aquí, que ara ben bé no sé de què són. Igual és patata, igual m'estic pensant que és una altra cosa més, que, a veure... El peu de porc, castanya, una salsa, una glassa, ha fet una pinta de bojos. Mireu la farsa, tu! Ai, quina il·lusió, això! A veure si peus de porc farcits. Peu de porc, bolet, foie... Tot té bastant de sentit. Bueno, ara tenim un problema aquí. Clar, aquest peu de porc no podem fer competir la mateixa categoria que la resta. És una altra història, és una altra lliga. No vol dir que sigui ni millor ni pitjor, Simplement que, clar, el fet de que no porti feina... El fet de que no porti feina i de que porti foie fa que sigui un altre plat en comparació dels que mengem habitualment, que hem d'anar rostant. Bueno, escolta, si us agrada rostar els ossets, també aquí tenen el peu de porc sencer, sense desossar. Però aquesta, hòstia, és una opció que jo us recomano que una vegada ho podeu fer. Us els demaneu desossats, farcits alguna coseta, mira, el foie i tal, tan boníssim. És un peu de porc amb un gust molt equilibrat, molt lleugeret, per tant, a vegades el peu de porc té aquell gust com molt de porc, evidentment. En aquest cas no, estan cuits perfectes, desossats perfecte, i acompanya molt bé aquest foie i aquest bolet. I ara fotrem aquí el montadito. Molt bons, molt bons. Super tendre, super ben fet, la veritat. És un plat que, com el porc, fots tot, tu, la salsa. És una salsa molt potent que es menja tot el plat, està, per mi, molt ben trobat. Bé, si us han agradat, el que heu de fer ara és dir-me on els heu menjat vosaltres. Si aquests els coneixíeu o si en sabeu d'algun, que valgui la pena que jo agafi el cotxe i vinga, carretera i manta cap a catar uns peus de porc que, bueno, em deixin els ulls en blanc. Hòstia, ara va en sèrio això, ara va en sèrio. Cuidado que te veo como muy deprisa y cuchillos muy grandes, Estás en un sitio seguro. Bueno, no hacía falta que nos regalaras esto, no passa res, no calia, que venien de visita. Hòstia, loco. Això què pesa, un parell de quilos, un quilo? Eso puede pesar un kilo, kilo y medio. Kilo y medio.